L'obra social de Caixa ha fet una exposició sobre l'Àrtic perquè un dels objectius de l'obra social de Caixa és divulgar el coneixement i, a més, incrementar la cultura científica. I aquesta exposició ens permet, a través dels coneixements recents del que està passant a l'Àrtic i d'unes fotos magnífiques del fotògraf Antoni Canela, ens permet donar una visió, crec que molt al dia, del que està passant avui a l'Àrtic. Sensibilitzar és un dels objectius de l'exposició i hem de sensibilitzar diguem, els que s'acosten a aquesta exposició dels efectes del canvi climàtic. I l'Àrtic n'és un molt bon exemple. Aleshores, el problema de la sensibilització és que amb el canvi climàtic els científics sovint ens parlen d'una dimensió de temps de dècades. No? Ens diuen d'aquí 40 anys passarà això. I a nosaltres això sembla que ens allunya del problema, sembla que l'urgència no hi és, però l'urgència malauradament hi és, hem d'actuar. I com hem d'actuar? Bàsicament, jo crec que el primer i el més important és reduir l'emissió de gasos d'efecte hivernacle. I això com ho podem fer? Bueno, això ho podem fer vostè i jo amb les nostres activitats diàries, amb tenint cura de com tractem les coses, ho podem fer col·lectivament, però també, i molt important, s'ha de fer a través de convencions internacionals perquè les grans potències es posin d'acord a reduir els gasos d'efecte hivernacle. La investigació a l'Àrtic és important per diferents raons, però una d'elles és perquè el gel que hi ha acumulat a l'Àrtic és com un registre de tota la història dels últims milers d'anys i, per tant, els científics han pogut descriure molt bé quin ha sigut el clima del passat. I això ajuda a preveure i a predir quin serà el futur. Per altra banda, i el que em sembla més important de tot, és que el que està passant a l'Àrtic vol dir que hi ha canvis de temperatura i canvis de circulació, és a dir, la circulació oceànica i atmosfèrica ve regulada pels canvis de l'Àrtic. Això vol dir que el que passi a l'Àrtic tindrà influència en el clima, tindrà, ja té, influència en el clima de tot el món. Per tant, necessitem molta més investigació per poder entendre bé el fenomen i poder atacar el problema i mitigar, diguem, els efectes del canvi climàtic.